La final va ser dura, el resultat va ser molt dur, però ara he hagut de viatjar molt d'hora aquest matí per venir a Barcelona. És un moment super, estic molt content d'estar aquí. Quan era petit ja havia dit al meu pare que el meu somni era venir al Camp Nou. És autèntic, li podeu preguntar si us el creueu. Li vaig dir això i em va dir, espero que ho puguis fer, i ara estic molt content d'haver-ho fet. Serà un moment especial, tindré tremolors segur. Serà un gran orgull per mi i per la meva família. Tenia dues fractures al nas, una de l'any passat, l'altra de final de la temporada. Per respirar millor calia operar-se per començar bé i fer una bona temporada. Sono muy contento de ser un jugador de Barcelona, el più grande club del mundo, e orgullo de jugador per una grande club così.